estar al costat de la gent que pateix és una obligació, és on hem de ser i jo crec que hi estem i som sempre. El tema de l'habitatge a la nostra ciutat jo crec que s'estava portant molt bé perquè va haver-hi una iniciativa que va ser fer una taula de l'habitatge despolititzada, sí que hi ha uns regidors, però són perquè tenen, els que tenen responsabilitats de l'equip de govern, però on hi ha moltes altres institucions que realment tenen a veure amb el tema de l'habitatge i que poden aportar solucions entre les iniciatives que es porten des de la taula de l'habitatge, des de l'oficina d'habitatge i des del Consorci d'Acció Social. Torno a repetir, ningú s'ha quedat al carrer a casa nostra, sempre hem trobat solucions i sempre hem trobat alternatives. I mira que n'hi han de problemes, perquè és veritat que n'hi han de problemes en temes d'habitatge, però hem vist la manera de poder-ho solucionar. Llavors, jo crec que aquests temes, que és possible doncs, que puguin tenir iniciatives que siguin interessants, s'han de parlar des del punt de vista de la taula d'habitatge i no des del punt de vista d'alguna manera a través dels mitjans de comunicació. No crec que aquest sigui el sistema de negociació. Em sembla bé que presentin una proposta en les ordenances fiscals i ja la contestarem al ple, però és un tema molt sensible, és igual com jugar amb aquelles persones que pateixen ganes. Són temes molt sensibles i que el que hem de fer és parlar-los i fins i tot solucionar-los per d'alguna manera no ferir la susceptibilitat de ningú. I és l'única reflexió que en aquests moments faig sobre el tema de l'habitatge. Una, reformar la bona feina que es fa des de la taula d'habitatge, de l'oficina d'habitatge, del Consorci d'Acció Social, perquè totes les necessitats que hi puguin haver-hi han de passar a través del Consorci perquè hi pugui haver-hi doncs, un cert control, que no hi hagi descontrol amb això, i reivindico la magnífica feina que estan fent. I només demano que això, que no en fem disputa pública i política d'una cosa que estem solucionant, jo crec que amb encert des de persones que hi treballen i que hi posen molta dedicació.